Hola i molt bones de nou, Nakames. Avui vinc amb una teoria que fa dies que em venia de gust explicar, del que s'ha teoritzat moltíssim i jo no volia ser menys, així que aquí us explicaré el meu punt de vista d'aquest punt, les calamitats d'en Kaido. Per donar inici a aquest tema, cal explicar-ho d'una bona manera, començant explicant qui és en Kaido. Kaido, apodat també Kaido de les Bèsties, és un constituent dels 4 emperadors del mar. Desconeixem totalment el seu origen, però per les seves dimensions i formologia que presenta fa referència al d'un gegant i un ors. És posseïdor del Haki del Rei, igual que els altres 3. Desconeixem fins ara si és usuari d'una fruita, no obstant, penso que no és el cas, principalment perquè els gegants no tenen interès en ingerir Akuma no Mis i en segon, perquè al ser mescla de gegant i ors haurà obtingut unes capacitats físiques superiors a lo que respecta a aquestes races, com en el cas de Dillinger, el ser mestís de Gyojin i peix lluitador, convertint-lo en l'humà o semihumà amb la pell més resistent de One Piece, fent-lo innecessari a qualsevol poder artificial. És el pirata que obté la manada més gran d'usuaris fruites Zoan, dirigida i subdividida per les 3 persones d'alta confiança i fidelitat, anomenats les 3 calamitats. A hores d'ara només en coneixem un, sobrenomenat Jack la Sequia, propietari de la fruita Zoan prehistòrica del mamut. Perquè sabem de les Zoan existeixen 3 tipus, les Zoan normal, les prehistòriques i les mitològiques, on us recomano aquí al costat la teoria dels tipus de fruites que existeixen per si li voleu donar un cop d'ull. Les prehistòriques serien les fruites de segon nivell de poder, així que no descartaria que les altres 2 calamitats també tinguessin prehistòriques o que la primera d'elles posseís una mitològica. Alguns de nosaltres hem sigut partidaris de creure que X-Drake, un dels constituents dels 11 supernoves, seria una de les 3 calamitats de Kaido, per ser usuari de la Zoan del Tiranosaure Rex. Però després d'estar-ho pensant un bon rato, no n'acabo d'estar segur. Cal dir que la gran majoria d'ells, els supernoves, deuen portar entre 3 i 4 anys a la pirateria, tant com a capitans com a subcapitans, ja que no tots ells tenen el títol de capità. En el cas de Lau, va estar a punt d'aconseguir convertir-se en mà dreta d'un Chichibukai, però tots sabem que era en part perquè ja tenia certa influència sobre aquella banda. Capone Cambridge ho va intentar però d'un Yonko, convertint-se en marit d'una de les seves filles i tenint un fill amb ella. No obstant, mai va arribar a ser un súbdit fidel ni d'alt càrrec, era un pirata més amb renom. Scratchman Appu es va unir a les files del Yonkou Kaido, obeint ordres directes de la calamitat mencionada anteriorment, on X-Drake no seria menys, unint-se també a les bèsties però amb més antelació. Un cop deixat anar tota aquesta informació, ja veieu més o menys per on vaig, no? Doncs ara toca dir desenvolupar qui poden ser les altres 2 calamitats que falten veure. Vaig estar investigant sobre on tothom acaba teoritzant, l'edat prehistòrica, perquè el resultat era que trobaríem un animal del Genozoic, el mamut, un del Mesozoic, el Tiranosaure Rex, i finalment un del Paleozoic, un insecte o amfibi. Com imaginareu, l'amfibi queda totalment descartat, ja que ningú usuari de fruita pot tenir cert avantatge sobre l'aigua, si és que no ets d'estat normal un Gyojin, deixant de posseir la capacitat per nedar. Així que hauria de ser un insecte, algo que fins ara no hem vist en ningú humà corrent, només en habitants de la tribu Tontata que ja de per si són d'estatura diminuta. Si cabés alguna possibilitat del que he dit finalment i es donés a conèixer, l'insecte que m'agradaria que encarnés a una calamitat seria la libèl·lula, sent l'insecte de major envergadura coneguda en aquells temps, major a les libèl·lules que coneixem actualment, sent molt agressiva de cara a les seves preses. Tornant de nou en la tripulació de Kaido, no vull descartar el tema de la prehistòria, ja que cada antagonista segueix una temàtica en concret. Don Quijote do Flamingo els pals de la baralla de pòquer, Big Mom els carmels, així que, encaminant de nou en la deducció de les calamitats, també ens podríem trobar en tenir una calamitat de cada tipus d'espècie, un mamífer, un reptil i una au, l'únic que no faria referència a les etapes anomenades abans, ja que els primers indicis d'au van sorgir sobre el Mesozoic, en el Juràssic igual que els dinosaures. Si finalment es pogués produir aquesta teoria, nombraria com a reptil l'espinosaure, sent el carnívor més gran superant el Tiranosaure Rex, sent la Akuma no Mi predecessora de la que coneixem. En el cas de l'au, nombraria l'au del terror, ja que dita espècie era la més gran depredadora en aquells temps. I fins aquí la teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!